Intel·ligència, estratègia, planificació, imaginació, creativitat, comunitat, passió, emoció. Els escacs, molt més que un simple joc. Sigueu benvingudes i benvinguts a Ona d'Escacs, un programa de ràdio setmanal per estar al dia de totes les novetats escaquístiques de la Catalunya central, a la teva emissora de proximitat, a casa teva, on si no. Sigueu benvingudes i benvinguts al 80è programa d'Ona d'Escacs, l'espai radiofònic on gaudiràs del màgic món de les 64 caselles. Un programa que s'enregistra als estudis de Ràdio Roda de Ter i que s'emet per Ràdio Roda, Ràdio Vic, Ràdio Manresa, Ràdio Sabadell, Ràdio Mollet, Ràdio La Vall i Amposta Ràdio, des de la Vila de l'Esquerda i el Bac de Roda, i Miquel Martí Pol, com ens va fer notar l'últim convidat. No podíem deixar el Miquel Martí Pol, tampoc, no? Qui us parla, Sergi Pérez, acompanyat avui pel Vladimir Zayats, àrbitre internacional i director de l'Escola d'Escacs d'Osona. Què tal, Vladimir? Hola, Sergi, i bona hora als nostres oients, que ens escolten en rigorós diferit, i ara el nostre tècnic Guillem Remisa, com sempre, explicarà de quina manera es poden recuperar els continguts del nostre programa. Hola, Guillem. Hola, Vladimir. Hola, Sergi, què tal? Com sempre, els podeu escoltar des de l'Spotify i també des del web de Ràdio Roda, que és radioroda.cat. Allà trobareu l'Spreaker vinculat i ho podreu escoltar també. Molt bé, i també tenim a l'estudi avui el Xavier del Lundé, que ell el presentarem tot seguit i és jugador del Club d'Escacs Tona la Crema. Què tal, Xavier? Molt bé. Molt bé, Vladi. Sí, i antic jugador del Sant Josep de Badalona, com he dit abans. Cuidado, cuidado. Sí. Exacte, que a més té vinculació amb el convidat d'avui. Doncs el convidat d'avui, Eduard Domínguez, vicepresident del Cor de Marina Badalona, Club d'Escacs, i coordinador dels escacs base del club. Això, després, si ha vingut el Xavier del Lundé, clar, com que ell està molt ficat en el món dels llibres, és per presentar el seu llibre, que és molt, molt i molt curiós. I després acabarem amb un apunt de l'àrbitre i bé, no ens donarà temps per res més. Molt bé, doncs tenim l'Eduard ja en línia. Eduard, què tal, com estàs? Hola, bona tarda. Encantat que estiguis aquí. Escolta'm una cosa, com t'enamores tu dels escacs? Doncs mira, com qualsevol altre nen, el meu pare em va ensenyar quan era molt petit a jugar i amb 2 anys ja vaig aprendre a moure les peces. I vaig tenir sort, ja que al meu col·le hi havia una assignatura més que era d'escacs. I bueno, va ser a partir d'aquí que em trobava bé jugant a escacs, se'm donava prou bé i els meus pares em van preguntar si em volia apuntar a un club. I com era a Badalona i estava allà al Sant Josep, em vaig apuntar i al poc temps allà va ser on vaig descobrir la meva passió pels escacs. Estem fent una estadística aquí al programa i de moment el pare com a referent... Els pares guanyen per golejada. De carrer. Alguna vegada la mare, però molt poques vegades. Molt poques vegades. Bé, i alguna cosa està passant al vostre club, no? D'una temporada per altra, heu doblat el nombre de nens i nenes que juguen amb vosaltres. Què passa allà? Quin és el secret? Doncs mira, la veritat és que hem treballat un projecte que el podríem dividir en diversos processos, no? Vam començar primer amb una fase de captació. Això ho vam fer acudint a la Fira de l'Esport de Badalona, vam treure també les taules d'escacs a la Rambla de Badalona, on jo vaig fer unes simultànies amb la gent, i així vam captar l'atenció dels pares i els nens que s'apropaven per allà, no? I quan ja vam tenir uns quants nens, el que vam fer va ser implementar el nostre projecte, vam dividir les classes en 4 nivells i ens vam proposar fer unes classes que fossin molt dinàmiques. Per exemple, com a anècdota, jo utilitzo el mètode de les flexions, que li dic, no? Per exemple, quan ensenyem una partida, clar, una partida pot ser o molt divertida o molt avorrida, no? Però quan arriben els moments crítics, el que faig jo és repartir flexions. És a dir, si tu l'encertes, pots donar-li 5 flexions a qui vulguis de la classe, no? Que bo, que bo. I això és molt divertit perquè quan acaben les classes tothom es posa a tope allà per repartir flexions a qui sigui i després, quan acaba la classe, les fan. Però realment, el nostre secret, el nostre tret diferencial està un cop acabant les classes. O sigui, quan acaben les classes, allò és una festa als escacs. El Cor de Marina és una festa als escacs. Fem allà entre professors, alumnes, ràpides entre tots, passapeces de 4, 6, 8 jugadors, i clar, tenim un avantatge, que els profes són molt joves.
i diguem-ne que hem aconseguit tenir una connexió especial amb aquests alumnes que és molt xulo, la veritat. Escolta, això m'agrada molt, escacs i gimnàs en una. Escolta, Sí. a més surten catxes els nanos. Què més Els alumnes vols? tenen uns braços de gimnàs, sí. Escolta una cosa, tu ets molt jove, tu ets sub-20 ara, oi? Sí, I a més tens un germà, si no ho tinc mal entès, encara més jove que tu, que també juga al cor de Marina, que és el Didac, que és sub-18. Sí. Molt bé. Escolta, no és gaire habitual veure gent tan jove com tu agafant tantes responsabilitats en un club. Tu ets vicepresident, en honor al Joan Gaspar, vicepresident, coordinador d'escacs base. Escolta, com és tot això? Doncs mira, la veritat és que jo quan era ja petit, bueno, des que vaig entrar al club vaig rebre classes, però també vaig començar a donar-les des de molt petit, no? Jo amb 14 anys, a poc que podia, agafava uns quants nens, els més petits, i els ajudava amb el que podia, no? I com sempre he estat molt implicat al club, tant com a jugador, com a professor, com amb ganes de fomentar l'escola, no? Perquè quan jo hi era no hi havia tants nens. Pues el club ara, diguem-ne que ens ha cregut en nosaltres i ens ha donat la confiança tant al Didac com a l'Àlvaro Roa, que és un altre profe, com a mi, per dur a terme un projecte diferent, no? Un projecte jove, un projecte ambiciós que, diguem-ne, ha permès certa transversalitat entre les joves generacions i els més veterans, que bueno, està resultant en un munt de nens i una transformació del club que estem molt orgullosos. Quin número de nens teniu ara a les classes habitualment? Ara estem per uns 35. Uau! Sí, tenim en compte que vam acabar l'any passat amb 13. Mare de Déu, això és més del doble. Sí, Quasi el triple, sí. Algú que coneix em diu que ets una persona amb molt de carisma. A veure, cal un tipus de personalitat concreta per fer classes als nens, a les nenes, i connectar bé amb ells. Quins requisits creus que ha de tenir un bon entrenador o entrenadora d'escacs de la mainada? Pues, mira, jo crec que cadascú des de la seva personalitat ha de trobar la manera de connectar amb els nois, no? I crec que la manera per aconseguir això és que t'apassioni allò que estàs ensenyant. Perquè si realment estimes allò que ensenyes i t'apassiona, trobaràs la manera de que els nois connectin i tu connectar amb els nois i aconseguiràs que els nens els encanti, no? Poder transmetre la teva passió. Clar, sempre hi ha alguns atributs, pues, per exemple, a mi m'ha funcionat molt bé pues, ser rialler, no? Sempre tenir un somriure quan estàs ensenyant, fer molta broma, ser empàtic. I crec que una última habilitat que és molt important és no només ser un professor d'escacs, no? Anar més enllà. Crec que has de poder ser un mentor dels teus alumnes i poder-los ajudar i guiar en allò que necessitin, no? Més enllà de les classes, jo estic molt content quan algun nano no li anaven molt bé als estudis i vam tenir alguna xerradeta i els dies em va dir Edu, que he provat l'examen, m'envia un àudio, no? Pues aquestes coses és molt maco. Que bo, estic completament d'acord amb tu. Escolta'm, a tu personalment, què és el que més t'agrada de fer classes? Ara m'agradaria que em diguessis el que més t'agrada i el que menys t'agrada de fer classes. Mira, jo gaudeixo, crec que tot el procés de fer les classes, però si m'hagués de quedar en un moment que és màgic, seria quan un dels meus alumnes m'explica que ha jugat no sé quina partida, no sé quina obertura, o que ha vist no sé quin vídeo de no sé què, com amb els ulls brillants, no? Que m'ho diu amb una alegria que realment la sent, perquè en aquest moment és quan jo sento que realment estic transmetent o he aconseguit transmetre la meva passió pels escacs. I el que menys no sabria dir-te, realment. Bon senyal, bon senyal. Bon senyal. Mira, imagina que som un pare o una mare de la zona, diguem-ne, del teu club, que té fills i que els agraden jugar als escacs, però no hi són, encara no saben res de les classes. Intenta vendre, sisplau, al teu club. Què els diries? Bueno, jo primer us presentaria l'edifici, no? Que el tenim allà al mig de la Rambla de Badalona. Brutal, perdona, brutal. El teu edifici, perdona que t'interrompi, però jo vaig quedar enamorat i ho vaig dir de tot arreu, El millor club, per mi, de quant a vistes i en quant a edifici que he vist a la meva vida d'escacs és el Cor de Marina, sense cap mena de dubte. Perdona que t'interrompi, però és que em va quedar molt marcat. Digues. Tenim un emplaçament privilegiat. Al centre de Badalona, vistes al mar, a més que el Cor de Marina és un edifici històric. Brutal. És un lloc supermaco i tothom que entra queda encantat, no?
A més, tenim la sort al nostre club que això és una cosa que s'està perdent, no? Que és que tots els dies hi ha gent jugant a escacs. I això també crec que és una que, perquè els pares ho tinguin en compte, que és interessant, no? Que els nens totes les tardes poden passar per allà i jugar amb gent que és molt més experimentada o que porta molts més anys i poden aprendre moltíssim. I per últim us diria que vosaltres mateixos pugéssiu a veure l'ambient de les classes, que us quedéssiu allà, i que participéssiu també en aquesta festa que dic que tenim allà tots els dies després de les classes. A mi m'has convençut, A mi m'has convençut. Escolta, i què t'agradaria que aprenguessin de les teves classes els peques que després els servís no només ja per les partides d'escacs, sinó sobretot per la vida? Hi ha dues coses segurament que intento matitzar més a les meves classes. La primera és fixar-se molt en els petits detalls. Quan ensenyem partides o coses així, poso molt d'èmfasi en les petites subtileses, tant a l'obertura, no? Per què ha escollit això contra aquest rival específic, per què li ha fet aquest ordre, com més enllà als finals, no? Mira, la torre va primer a 6 o el peó no l'avancis tant a 7 perquè es queda la torre malament. Sempre com intento ensenyar aquestes diferències del matís aquest, no? I crec que és important que a la vida no només passin allà com sigui, no? Sinó que puguin ser capaços de fixar-se en totes aquestes subtileses que passen al seu voltant. I la segona cosa que és molt important per mi és que siguin lluitadors, no? Que això ve, crec que en l'ànima de qualsevol jugador d'escacs, però és molt important que si algú s'han d'emportar dels escacs sigui aquestes ganes de lluitar fins al final i això els serà molt útil pel seu dia a dia. Escolta, a nivell competitiu, com us han anat els campionats de Catalunya d'escacs i quina projecció teniu envers els campionats d'Espanya de 2023? Mira, de moment tenim el club 5 jugadors que estan ara vigents, que han participat en campionats de Catalunya. Tenim el Pau, José Adam, l'Adrià Climent i després els 3 profes, no? Tenim l'Álvaro Roa, que ha jugat 2 campionats de Catalunya i un d'Espanya, el meu germà, el Didac, he jugat 6 a Catalunya i 3 d'Espanya, o jo mateix, que bueno, tinc 7 campionats de Catalunya i 5 d'Espanya, no? Jugats. Clar, la idea, com hem pujat tant en aquest any, ens estem encara assentant, no? en aquest tema, però la nostra projecció és doblar o triplicar. Ens encantaria el número de nens que portem als campionats de Catalunya i poder portar alguns al campionat d'Espanya, però realment ja tenim coses en ment per poder muntar, per poder donar suport a que els nens vagin i puguin gaudir d'aquests tornejos que són l'essència dels escacs base. No? I a més ho passen pipa, Vull dir que l'experiència és brutal. Jo des d'aquí recomanaria, a més, jo penso que el nivell és relatiu, és dir, si no guanyes gaires partides habitualment, doncs millor que no t'hi presentis perquè igual les perds totes i també s'ho passarà malament, però si ets una mica competitiu, és una experiència més enllà dels escacs que és bestial, Vull dir que la recomano a tothom. I escolta'm una cosa, seguint amb el tema del nivell competitiu i això, per tu, quin seria el principal indicador del potencial d'un nen o d'una nena que ara comença a jugar a escacs? Aquella que dius, ostres, aquest o aquesta, cuidadín, que perdrà fort. Jo amb això em fixo molt, no? Perquè crec que és un tema que és molt important, que els nens, donar-te compte de com pots fer que els nens o quins nens poden tirar endavant. I jo hi ha 2 coses que em fixo moltíssim. La primera és que un cop acaben les classes, els nens que els diuen mama, jo d'aquí no me'n vaig, o mama, d'aquí no em treus, aquests nens tenen una tendència a millorar molt ràpid, no? Aquests nens que quan s'acaba la classe es volen quedar 3 hores més. Jugant partides, el que et dic, el nostre ambient que tenim, jugant partides, ratant els profes, qui sigui, no? Aquest crec que és un indicador molt important. I el segon és el que al club diem la mirada del tigre. Sí, em sona Rocky, Sí, exacte, fent referència a Rocky. No? Aquests nens que a mi m'agrada jugar amb tots, no? Sobretot quan arriben sempre jugo amb tots, i trobar nens que mosseguen, que són competitius, que perden i s'enfaden, no? Que volen un altre, que volen revenja, que estan ratant a tothom. Aquesta mirada del tigre és un altre indicador
ostres, aquest nen va cap a dalt. Sí, Me la quedo aquesta, la mirada del tigre m'ha arribat, sí. Molt bé, doncs fem una petita projecció d'aquí 10 anys. Com t'agradaria veure el teu club d'aquí 10 anys? A mi el que m'encantaria és aconseguir una estructura de piràmide o d'escala, no? Que bàsicament ara som nosaltres els que estem donant les classes, tenim uns quants nois que estan aprenent. La idea és que aquests que s'estan formant ara, si volen en un futur, puguin ser profes dels següents nens, no? I anar fent gran així aquesta piràmide o aquesta escala, no? Anar pujant, que els nens puguin aprendre, anar a passar pels diferents nivells que tenim, no? Des del més baix fins al primer nivell, i que acabin donant classes si es volen, i d'aquesta manera ampliar i fer més gran al club, no? De fet, tenim plans per fer reforma a la sala, fer-la més gran, volem incrementar el nombre de dies que oferim classes per poder portar més nens l'any vinent. Així que volem fer-lo més gran, no ens parem aquí i volem continuar tirant endavant aquests escacs base al Cor de Marina Badalona. Doncs, bueno, la primera cosa que vull fer és felicitar-te i lamentar que a la meva època això no existís. Jugueu al passapeces, oi? Sí. Mira, l'any 79, que és quan jo vaig entrar al Sant Josep, em dèiem el catx a 4. Com? Sí, el catx a 4. Ja tinc uns quants que també li diuen així, els més veterans. Sí. Que bo. Sí. Bueno, la primera partida de campionat va ser a l'Open de Badalona el 12 d'agost del 79, que em van deixar jugar en l'equip local. Em van fotre un julit que ja et pots imaginar, però bueno. Bons records, no, Xavier, Sí. del club? Sí. Fantàstic. Edu, ha estat un plaer enorme conèixer-te. Des d'aquí et donem l'enhorabona més gran per tot el que esteu fent, el que esteu aconseguint, i els ànims també més grans d'ara endavant per seguir tirant del carro, que esteu fent una feina extraordinària. Moltíssimes gràcies per convidar-me i un plaer conèixer-us a tots i ja us aniré explicant com anem fent aquí al Cor de Marina. Serà un plaer. Moltes gràcies, Edu, una abraçada. Apa, una abraçada, ens veiem. Molt bé, adéu. Molt bé, i ara seguim, perquè tenim aquí a l'estudi el Xavier de l'Onder Camins. Sí.